dia del programa. Nosaltres a Preinfant, un percentatge molt elevat de les dones que arriben al programa són dones nouvingudes que es troben en situació administrativa irregular i que, per tant, són dones que la majoria d'elles porten molt poquet en el nostre país i, tal com ella ha descrit perfectíssimament, tenen un enorme desconeixement de tota la xarxa de recursos, tant públic com d'entitats socials. I com que el nostre programa, una de les coses superpositives que jo crec que té, és que és un programa en el que, diguem, és molt fàcil l'accés, no? Doncs les dones no necessiten una derivació prèvia per accedir al nostre projecte, poden arribar pel boca-orella, perquè doncs com en el seu cas, no? La llevadora li ha comentat, però pot ser per una amiga, pot ser a través del nostre web, no? Que ens arriben moltíssimes peticions,